Internet és una eina increïblement poderosa per canviar el món. Una biblioteca universal, el sistema nerviós central de la nostra cultura i el gran nivellador de la creativitat i la innovació. I a continuació, dos paios parlant en un bar de cap per avall. Aquí comença Barra Inversa. Efectivament, hello. Efectivament, una setmana més i a punt de fer una parada, ho dic ja d'entrada. Parla bé, eh? Parada supernecessària. Parla bé, nen. Per què ho dius? Perquè... Han tingut comentaris. Hem tingut comentaris. Les ha apuntat o no? Sí. Jo que el vull llegir, el vull llegir. No, l'he apuntat. Para-ho tot. No, para no, la música. Mira-ho amb el mòbil. Miro. Això ha de saber parlar, que un tio és, que no parla bé. És un comentari. És un home o una dona? Home, ha de ser un home per estadística. A veure, que hi ha un senyor que diu que no parla però, bé. Però és veritat. Sí, jo no ho estic negant. Sí, però ara li direm coses. Diu, a veure, Joan. Ah, Joan, es diu Joan, és que clar, com s'havia de dir. És Joan de pila, no? Sunyer, Joan Sunyer, clar. Joan, a veure, què dius? Diu, el millor programa en català macarrònic del món. Jo, macarrònic? No sé si és correcte en català, però bueno... El millor programa en català macarrònic del món mundial. Zero cura per la llengua. Sou capaços de dir 5 barbarismes en una frase de 2 paraules. I és així? I és així. De fet, jo agafaria aquest text... Però no és el... Text, no és el i ara i faria una, no és el goal d'aquest podcast. Parla bé, sí, clar, és que és que aprengueu no. català. Clar, sí, no ho és. El goal és parlar de tecnologia. Exacte. I la llengua és perquè és la nostra llengua. La llengua és la nostra, vull dir. Però parlem com parlem. Ja està. Sí. Si quan escrivim... Parlem millor. Sí. O sigui, sempre... Jo no. Joan, et diré una cosa. Jo entenc el que has fet. De fet, jo això ho faig amb els meus amics. A vegades els dic, no és, jo què sé, saps les típiques, no? No és... és que ara només em surt la paraula correcta en català. No és xarxa, no diuen xarxa, diuen... Red. Red. No és red. No és red. És xarxa, vale? Aquestes coses les fem tots. Però et diré una cosa... No són mitjans de comunicació, són medis de comunicació. Sí, uf, medis de favor. Comunicació és de les més doloroses sí, del món. Eh? Sergi Pàmies té un corrector. No sé qui és. I el corrector de Sergi Pàmies segurament sigui un corrector encara més frustrat que ell agafés les correccions de Sergi Pàmies, també li trobaria alguna cosa. Vull dir, ja està, sí, és veritat. Jo, aleshores, el que pots fer... És veritat que nosaltres potser tenim un nivell molt, molt pitjor sí, que el del corrector del Sergi Pàmies. Sí, jo et dic que sí. No, però també et dic una cosa. Jo, amb una situació... O sigui, si ara poso aquí el corrector de Sergi Pàmies i l'emborratxem i ens fotem... MDMA. Fotem MDMA com, a veure què fa. Com és el cas. A veure si aguanta una hora aquí sense cagar-se a sobre. Clar. Nosaltres encara prou feines tenim de no cagar-nos a sobre. No. Després de tota la situació, aleshores... Bueno, és que ens han estat demanant moltes vegades que sigui una mica més llarg el podcast, però és que és no una podem, necessitat purament biològica. Cagar, s'ha d'anar a pixar. Podríem fer una pausa. Podríem fer allò no. del teatre que fan. No. Tenen 5 minuts per anar a no, gastar diners al bar. La pausa, o sigui, realment, quan el cos t'està demanant que has d'anar a l'abo, t'està demanant que paris de fer allò que estaves fent. I és una cosa que ho has de reforçar. Has d'acceptar-ho com una cosa bona. I ja està. Perdó, que anava a dir una altra cosa. No, el que pots fer és totes aquelles coses que veguis, que ho diem malament, i que són evidents que nosaltres no coneixem, posa-ho als comentaris, comptes de tal. O paga, per exemple, a barrainversa.cat. És que potser paga. Normalment aquests que critiquen no paguen. Són els que no paguen, no? No, això t'ho dic en sèrio. No. Sí, després de molts anys fent continguts estàs, a internet. Estàs, ara mateix estàs... dolgut? Una mica. No m'he apuntat aquí. Joder, estava buscant... I a més ho estàs centrant en, o sigui, justament en Barra Inversa, que és un podcast que de moment ha tingut un hate superpetit. Un odi, vull dir. No, molt tingut, petit. No, però inclús aquest no era hate. Sí. Era rotllo... Era brometa. Sí, era... Però, vull que sapigueu que sé més català que vosaltres. Però tu i jo aquest cap de setmana, amb el nostre altre sí. projecte, Nordic sí. Wire, hem sí. viscut un allau sí. ara, de crítiques... Ara explicaràs això perquè és molt bastant graciós. Bastant hardcore. Sí. De les vegades que més, potser, no? Jo diria que per quantitat de comentaris, potser la que més. Sí. La que més recordo, més sí. amb més intensitat. Sí. Però espera, abans que diguis això... al Joan Sunyer li recordo que pot recolzar aquest projecte, si voleu que aquest projecte sigui endavant i siguem, com parli, ho ha dit, macarrònic, no? Doncs si voleu que sigui endavant, podeu entrar a barrainversa.cat i allà tindreu un canal de Telegram privat en el qual només és estem nosaltres. Emetem el mateix episodi però ben parlat. És com quan sí, l'opció premium és com... nosaltres és com la... tenim el... En realitat, el macarrònic vindria a ser publicitat d'altres idiomes exacte. A dins del català. I tenim el corrector de Sergi Pàmies a darrere donant-nos collejas. Aquesta paraula segur que t'ha agradat molt. Vale, doncs escolta'm, donem les gràcies. Aquesta setmana se'ns han incorporat a la part premium de Barra Inversa Antonio Recio i Dani García. Perfecte.
Benvinguts, tots. Benvinguts. Si heu pagat l'opció gran, que crec que sí, us enviarem pegatines, sí, enganxines... Sí. Perdó, és que ara... Enganxines, obre llaunes... Pensarem el Joan Sunyer. Obre ampolles, xapes... I els carnets, que per cert, ja estem ultimant el disseny. Sí, aquesta setmana surt tot. Sí, és la cosa que ha anat més lenta, perquè estàvem acabant de decidir quines frases posàvem. Ens ha costat, trobar... Sí. Ens ha costat. Tant ens ha costat que encara no l'hem trobat, però d'avui no passa. No dic això, dic que ens ha costat trobar el carnet que ens ha... que encaixi exactament amb les nostres necessitats. Hem fet proves, ens han enviat mostres de molts... I encara pot sortir malament. Sí, si sortís malament, que sapigueu que el ser persones... subnormals? Prematurament adaptadores... No sé on va. Early adopters. Ah, sí. Passa el que passa, que llavors us trobareu que potser algunes coses no funcionen al principi. Et deixo que expliquis això de Huawei o Xiaomi, no me'n recordo què era, és molt ràpid. O sigui, aquest cap de setmana nosaltres hem tingut, jo crec que recordi, 3 episodis de hate massiu després de molts vídeos que hem penjat a YouTube. Normalment sempre hi ha mini-hate a cada episodi. Sí, això sempre. Perquè nosaltres fem un contingut que és poc, o sigui... Bé, en aquest sentit és poc rigorós com aquest, exactament, sí. No com aquest, no? Que és un món superrigorós, però el problema que hi ha amb això és que molta gent entra, per exemple, buscant un review d'un Amazon Echo Dot, i vol saber si se'l compra o no, vol saber què fa, vol que li penges un llibre d'instruccions de l'aparell. No, és tu vols buscar, senzillament, busques un vídeo, donem la nostra sensació. Tu busques un vídeo que t'ajudi a decidir la teva compra, que és una cosa que faig jo molt, també, vull dir, ho fem tots, no passa res. Però clar, quan arribes al nostre canal, pot ser que hi arribis amb aquesta intenció i et trobis una altra cosa. Llavors, davant d'aquí, només hi ha dues possibilitats. Una és que dius, hòstia, no serveix per res del que venia a fer, però està bé. Però he passat o l'altra és indignar-se molt i dir, he vingut a buscar un review i he trobat a dos subnormals aquí fent l'imbècil. Llavors, aquests comentaris sempre hi són, però són bastant esporàdics en tots els vídeos, és el que hi ha. Però sí que hi ha vegades que, pel que sigui, toquem amb el nínxol d'alguna... saps? D'alguna comunitat de gent que és molt aficionada a un producte en concret. Sí, una comunitat sectària, jo diria. Sí. I que llavors entren a machete. Llavors. Però a machete com si els haguessis criticat a la seva mare, eh? No, el dia de Tesla va ser molt fort. Sí, vam fer un vídeo, vam llogar un Tesla per provar-lo. I que, a més, amb moltes ganes i molt hype. I pensàvem que... O sigui, el vam llogar perquè jo volia comprar-me'l. Sí. Però, clar, després de provar-lo, o sigui, és una puta merda. O sigui, no us podeu arribar a imaginar la puta merda que és un Tesla. O sigui, és un Tesla, és el pitjor que he provat, eh? Bueno, o sigui, jo he provat coses pitjors. O sigui, bueno, un xino d'aquests, un MG, pot ser, que encara ha de ser pitjor, però un Tesla és horrorós, horrorós com a cotxe, horrorós. Mal pensat, no funciona bé, és molt incòmode, molt malament. I la xapa, i tal. I ho vam dir... Hòstia, la xapa del Tesla és increïble. Jo no he tocat xapa pitjor, eh? És igual, no és un episodi de Tesla. Però la qüestió és que vam topar amb la comunitat de Tesla. Sí. Llavors, el que passa és que nosaltres aquí vam descobrir l'efecte aquest de... No sé si n'hem parlat alguna vegada, del choice supportive bias. Sí. Que és un efecte ja psicològic conegut, que és que quan tu compres una cosa, quan vols comprar una cosa, el que fas és buscar reviews. I llavors, una vegada t'has decidit, com que has passat tant temps decidint que et volies comprar una cosa, després no et quedes content només havent adquirit el producte, sinó que necessites reforçar la teva decisió de compra. Perquè segurament el que passa és que encara tens dubtes. Tu ja has provat aquell producte, i clar, al provar-lo, i ja el tens, ja l'has comprat, et sorgeixen dubtes de, ai, però això no va com jo m'esperava. Aleshores, vols que gent et digui, no, tranquil, això està bé. És una bona compra. És una bona compra, tal. Exacte. Has gastat els diners, però és un bon dispendi. I això és una cosa que, en certa manera, jo crec que ens passa a tots. Tu, ningú li agrada assumir que ha fet una mala compra o... Saps almenys que a mi no em passa? A mi em passa. A mi no em passa. Jo, per exemple, escolta'm... A mi si m'equivoco, m'equivoco i ho torno. A mi, per exemple, em va passar amb la Rockalai. L'Asus, quan la vaig comprar, tenia cagades que jo volia saber si eren normals o no. Llavors jo buscava vídeos, però llavors el que feia era acceptar que havia comprat un producte que tal, i la decisió era meva de si volia fer una altra cosa. Aquesta és la clau. Tu no entraràs al vídeo a portar-li la contrària. O sigui, és que en aquest vídeo hi ha hagut gent que ha defensat. O sigui, és que és molt fort. O sigui, és molt clar. Al vídeo hem dit, si vas al mar o on vulguis, les càmeres se t'empenyaran i no podràs fer fotos, i això passa, perquè tenim un cas que ha passat. I l'altre cas és que si tu agafes
el rellotge, anava a dir, el mòbil, i el sacseges, fa soroll, a dins hi ha peces sueltes. Pues et pots creure que la gent defensava això? No, sí, això és normal. La peça suelta és la... O sigui, al final, els estabilitzadors òptics el que tenen és que tenen un cert joc, sí, val? Perquè s'estabilitzin. Vale. Llavors, tu, de fet, si agafes el teu mòbil i el mous, una mica se sent. Sí, una mica. Que no. L'estic sentint des d'aquí, ara mateix. Però tu vas sentir allò. Val, però el que passa és que allò és molt exagerat. Si allò sona com una puta... Sona com una puta maraca. Com pot ser que algú defensi allò? Doncs ja està. Hi havia una peça suelta, hi havia un tornillo suelto. No pot ser que algú defensi allò. Senzillament que té molt més joc l'estabilitzador. Cosa que, com més joc tingui, segurament abans... Tu mou una càmera, no fan soroll, les càmeres quan les mous. És igual, la qüestió. Però un moment, va ser Tesla, Xiaomi o Huawei, aquests... I qui més? I Amazon. Jo crec que Amazon molta gent va entrar al trapo. Amazon? Sí, però va ser diferent aquell hate. Allò va ser una mica diferent. Me'n recordo. Però sí, Tesla i Xiaomi han sigut dels més grans. Molt fort. Hi ha hagut gent que inclús ens ha arribat a dir que Apple ens paga per criticar mòbils que no són d'això. I és curiós, perquè justament... Apple que hem entrat a machete nosaltres amb Apple moltes vegades. No, i precisament el comentari anterior, aquest de Huawei, era un comentari que tenia jo en un vídeo meu de No Són Tu Vuestro, que deia... Siempre que veo vídeos de este tío, tiene un tufillo de que está en contra de Apple y tal. És curiós, eh? Sí, bueno, depèn de què fas cada cosa. Bueno, ja està. Va, anem a barra inversa? Prou de hate per avui, no? Va. Comencem amb el tema d'això? Vinga. Venga. Oh, què vols dir? Que malament. Va, talla'm el micro que vull tossir. Ah. És que clar, no has fet cap tipus de senyal. Mira, t'he fet així. Mira, per darrere del... Perquè no ho veguessin ells, no, però t'he fet tisores... Jo pensava que era un senyal de que ja paràvem d'aquest tema. No, que pareixis el micro, tio. Que pareixis el micro, és que de veritat, tio. No, el senyal de micro l'has de fer així. Val? Quan vols que talli, jo faig això. Vale. Perquè no pots parlar quan passa això. Clar, no pots. Pots intentar-ho, però no pots. Val, vinc a parlar-te de Nothing. Empresa que nosaltres des d'aquí estimem bastant. Què més? Cada setmana passa alguna cosa amb aquesta gent. Sí, tenen moltes coses, però avui vinc a criticar una mica perquè vaig estar llegint un article de Wired que és molt cert. Nothing ara treu, va presentar la setmana passada va dir que presentava uns nous auriculars. Sí. D'acord? Es tracta dels Nothing Ear a 3, seques, no? Que entendríem que són la versió 3, però no els han dit que seran la versió 3. Vale. Serien els Nothing Ear a partir d'ara. I els Nothing Ear A, que ja sabem que la A ha de ser com el... Barato. Sí, barato. A és de a preu baix. Ve d'aquí. Llavors, aquests són els més barats que hauríem fabricat fins ara i no han transcendit massa detalls de de com són les millores que han fet. Però tot sembla indicar que és una mica... una millora suau, diguéssim. Val? És a dir, no hi ha res revolucionari. Els tres, parles. Sí, tant els tres com els de l'A. Vull dir, no, diguéssim que no veuríem un canvi molt espectacular. Mm-hmm. Llavors, aquí el tema és que molta gent està retraient-li en Carl Pei, que és el fundador, que clar, ell quan va crear l'empresa va prometre que Nothing aportaria innovació tecnològica i tal, i que ara mateix... Única. Innovació tecnològica única, va dir. Sí, única. Que seria única. Que seria única en el sentit que només la farien ells, de innovadora que seria. Però clar, auriculars. Però ara se li retreuen que, clar, a part de productes, diguéssim, de rang mig, amb un disseny currat, de moment, diguéssim, que no han innovat més enllà d'això. Llavors, encara hi ha, és això, encara hi ha detalls per veure com seran aquestes millores dels auriculars, però tot sembla indicar que estem en una però ells, a banda de dir, que, o sigui, a banda del mòbil i dels auriculars, han dit que trauran alguna cosa més, un robot? No, de moment és això, de moment és això. És a dir que, últimament, ja sí que porten com 3 anys en què tot el que estan anunciant són com millores del que van fer al principi. Ja no, és com que s'han estancat en aquest tema i no acaben de treure més coses. De fet, veurem si hi ha alguna cosa a canvi. Aquests auriculars els comencen a enviar a reviewers ja. I però no els hem vist, no sabem què no, són. No sabem què són. Va. I en principi han d'arribar cap al tercer trimestre. Tu els renovaràs? Depèn de com siguin. Jo els AirPods, no que sortiran quan, ara en parlarem, els renovaré. Jo, perquè jo encara els tinc... Ho recordo, potser ara sí que ja ho he recordat bastantes vegades, però a mi els Nothing Ear em van de puta mare i són uns auriculars que m'han sorprès moltíssim amb el temps i estic molt content. Vull dir que si milloren la versió... Encara tinc la 1. Si milloren la 2, inclús, no descarto comprar-me's. No. Ara que dius això, no?, de la situació i dels avenços tecnològics de les empreses, etcètera, deixa'm saltar un moment a Apple, tot i que no anàvem a començar per aquí. Deixa'm anar al final del que havia apuntat, perquè en Mark Gurman,
que recordem que és... sabem qui és, no? Sí, sí, Gurman. Marc Gurman, està claríssim. Marc Gurman ha parlat de la situació d'Apple en l'última newsletter la que va enviar aquest cap de setmana, i clar, diu, ara mateix Apple està en una situació bastant xunga, perquè, recordem, han cancel·lat la producció, del, bueno, el disseny del cotxe que estaven fent durant 10 anys, ho han cancel·lat. Han vist que el que la gent diu dels Apple Vision no és el que s'esperaven i no és un èxit rotund com el que ells havien creat sobre el paper. No, perdona, crec després, que està bastant lluny de ser un èxit rotund, eh? Sí, no, no, no. Bueno, clar, això ja sabien que no seria perquè no tenien la capacitat de produir un èxit, no? Però sí que analitzant el que la gent diu i els usos que la gent ha vist que podem donar, s'esperaven que hi hauria més focs artificials i no els hi ha hagut. Després, una cosa de la que no hem parlat, i és que Apple fa molts anys que estan intentant començar a fer les seves pròpies pantalles, les pantalles. Sí, sí, s'entén. El dir pantalla, entenem que vols dir pantalla, sí. Per passar de Samsung i LG, etc. I volien començar a fer la pantalla dels seus rellotges, i això també ho han cancel·lat perquè no s'han vist capaços de fer-ho, val? Val. Després, a més, a tot això s'assuma que els seus dos principals competidors, Microsoft i Google, de sobte han fet un gir cap a l'intel·ligència artificial, i que ells no estan, de moment almenys, ni han començat amb aquesta cursa, estan en una situació que es veu que estan a dins molt despistats. Corrent i estan buscant com gall sense cap, no? Exacte. I estan buscant a veure què collons fer, perquè després l'altra és que la venda dels iPhones i dels iPads, clar, si tu estàs 15 anys traient els mateixos dispositius, tu agafes un puto iPad d'ara i un puto iPad de fa 6 anys i és el mateix puto iPad. O l'iPhone. No tant... Això ho hem dit moltes vegades, que estem avorridíssims d'aquest disseny de l'iPhone. Clar. Sí, sí. Llavors, això, evidentment, doncs fa que les vendes, la gent digui, bueno, escolti, jo aquest any no me'l renovaré, perquè és que és exactament el mateix. Pues estan buscant allò, nous àmbits en els quals poder crear un mercat. Hi ha crisis d'Apple? Estaríem parlant de crisis? Hi ha crisis d'Apple. I està molt bé, perquè tal com escriu la newsletter del Gurman és molt divertit, perquè diu estan començant a investigar sobre dispositius robòtics a casa, del rotllo, un robot que et segueix... El robot Emilio. Te'n recordes del robot Emilio? Era molt guai aquell. Duríssim. Era que el portaves amb un mando, no? Sí, i era per servir coses a la teva família, no? Sí. Estan treballant amb això. Apple està treballant amb el robot Emilio. Amb el robot Emilcar, bàsicament. És el projecte Emilio. Vale. I... però està, en Gurman explica, no, quina és la situació diu algunes coses com un HomePod que té un braç robòtic, llavors té una pantalla i quan tu parles et segueix, vull dir, un desastre absolut, dius, no, això no funcionarà, val? Diu, llavors, hi ha gent que a dins d'Apple que va sortint amb idees i tal, però no hi ha res definitiu, i llavors el que acabaran fent és els dispositius de sempre amb nous colors. Acaba dient en Gurman, saps? Que sé segur que és el que acabarà passant, no? Seguríssim. Jo crec que després de les Vision Pro jo aquest any no espero veure res espectacular. O sigui, veig noves línies de producte, o sigui, veig renovació de productes, però cap nova línia en principi absolut. Ara diuen que els iPads surten a la segona setmana de maig. Sí. Recordeu que veníem de primera setmana de març, finals de març, ara l'abril, ara diuen segona setmana de maig, i es veu que bueno, ja ho hem dit mil vegades aquí, sí, fa 6 anys que no canvia el disseny de l'iPad Pro i ara hi haurà alguna cosa, el Magic Keyboard també canviarà, etc. Però sí que tenim una bona notícia d'Apple, no? Sí, però espera, abans d'això vull fer una reflexió, que és que jo m'aventuro a dir a aquestes alçades de joc que les Vision Pro hauran servit per confirmar que aquest tipus de VR no... Aquest tipus de VR no. Ja està. És a dir, ara ja crec que s'està donant per confirmada la norma que o anem en un punt on tu puguis tenir alguna cosa més com la Ray-Ban aquelles que porten les càmeres i et posin coses allà, però allò, sigui tio. Molt més lleuger, o no cal posar-s'hi. Sí, és així. Entenem, sí, tothom ha entès que és un primer pas cap a una cosa d'això, però la gent és com, truca'm quan ja estigui l'últim. Jo aquí no m'hi pujaré. Que és algo que no havia passat amb l'iPhone. Sí, amb l'iPhone sí que és veritat que tu havies tingut potser una primera versió que fallava molt, que hi havia molts problemes, etc. Però la gent s'hi va tirar ja. Tenia unes avantatges ja òbvies que la gent s'hi va tirar. En canvi, amb això no.
Sí, no... Bueno, hi ha gent que sí que ho defensa, però a mi em costa molt. Jo intento sempre estar allà tirades a casa. Però sempre, al final, hi ha gent que ho defensa, evidentment. Hi haurà gent que els hi donarà un ús brutal i que les utilitzarà tot el puto dia i tot el que vulguis. Mm. Però percentualment a la població és zero. I jo, després d'haver-les tingut a casa, d'estar on estan, que estan allà, que no les toca ningú, i mira que ho intento... No t'has de forçar, sí? No. Ara, hosti, el tema de les ulleres, unes ulleres normals, que siguin normals, com les Ray-Ban que han tret, sí, i que li faig un toque i veig la temperatura, o em diu per àudio no sé què tal, hòstia, això ho veig. I això sí que... Jo ara portaria unes ulleres cada dia per anar por ahí, que fessin aquestes coses, el que fa les Ray-Ban, però fet per Apple, com si diguéssim. Jo, tal i com moltes vegades, quan aconseguim alguna cosa tecnològicament parlant, que a mi em satisfà, et dic, hem nascut en el moment històric adequat. Sí. Pel que fa a tema de Vision Pro, no hem nascut en el... No, encara. Bueno, però a veure, hem nascut, veurem. Mira que et dic que crec que encara estan per néixer la gent que realment disfrutarà de la bona tecnologia. No. Jo et dic una cosa. Jo crec que Apple, després d'aquesta hòstia, ves que això no ho ha dit en Gurman? No, jo crec que algú sí que ho ha dit en algun moment. Però jo crec que Apple, ara, després de tot el que ha après aquests dies, aquests mesos, ara s'ha hagut de posar les piles amb les ulleres, com li diríem? Les ulleres de realitat mixta, no. Augmentada? No, realitat és clar, augmentada. Ja és augmentada el que tenen ells, però vull dir que tu vegis amb els teus ulls. Només augmentada. Només augmentada. O les Ray-Ban ben fetes d'Apple. Sí. Bueno, les Ray-Ban amb una pantalla, perquè les Ray-Ban només tenen una càmera, vull dir, no hi ha pantalla. Sí, bueno, tenen càmera i so. Però sí. Una miqueta d'informació. O sigui, les Google Glasses que van provar fa 10 anys, sí. Pues, això ben fet. Sí, no anaven tan malament aquests desgraciats. No, i tothom va dir... I et dic una cosa. Ara quan vegin com està fent lo de Ray-Ban, si Apple acaba presentant, jo suposo que Google, que no deixa de fer dispositius, s'hi tornarà a llançar. No? S'hi tornarà a llançar. És curiós perquè ells van baixar del... O sigui, no han fet res més des de les Google Glasses amb aquesta línia. No. Bueno, vale, molt bé, però tenim notícies menors sobre Apple i aquesta a mi m'agrada. Sí, molt. Bàsicament es podria traduir en que Apple afluixa una mica la soga al coll dels consumidors i... Què dius? Sí, és veritat. A veure. Sí, Apple sempre ha sigut molt tancada, diguéssim. Ens ha tingut molt collats amb el que ens dona accés. Això és així. Jo ara, espera, deixa'm fer, abans que comencis amb això, deixa'm fer un petit incís per això dels iPads i tal. Jo ara estic en una situació que vull comprar-me tres dispositius que no puc comprar. De fet, no són tres, són quatre dispositius que no puc comprar. Però per què? Perquè no hi ha stock? Per moltes coses. Perquè no han sortit o perquè no hi ha stock. A la vora. Jo, mira, per exemple, la càmera aquesta que m'ha regalat la meva dona, la Fujifilm, aquesta X100... No saps ni quin model. Sí, sí. X100. Bona vista, la teva dona. Aquesta? Bona vista. No es pot comprar. O sigui, no està. O sigui, ja la tenim comprada a dos jocs, esperant a que surti. No arriba. Això una. Vull comprar-me el nou. Està amb tots els ordinadors d'Apple amb l'M3. Jo necessito l'Studio Pro, aquest, l'Studio Ultra o Pro, el que sigui. No està. Amb M3 no existeix. Vull l'iPad Pro, no el puc comprar, però no ha sortit. Vull comprar-li amb la meva filla un iPad Air. No està, no puc comprar-lo. Bueno, però és que són raons diferents. Però a vegades també potser és perquè t'estàs acostant a articles de luxe. Això és el que diuen. L'altre dia ho parlàvem, que dèiem això, que ara el món del luxe ja no és pagar molts diners per una cosa, és no poder-ho comprar. Hi ha, per exemple, bolsos. Sí. Això és així. Sí. Això no és una cosa que tu i jo ens costa molt d'entendre. Que un bolso valgui més de 10 euros. A mi és una cosa que em costa molt d'entendre. És que vam estar amb una persona que està molt relacionada amb una marca de luxe que tothom coneix i que és la que més cara, crec, de roba. Sí, és de les que més. I ens comentava que, clar, que... Però, perdona, tu vas sentir els preus que va dir? Que bolsos de 10.000 euros, va dir, eh? Sí, però que el més interessant d'això és que la gent ja no compra per portar, sinó per invertir. És a dir, les edicions són tan limitades que tu pot ser que vulguis comprar-ho, però com és tan limitat i ja s'han acabat, no pots. Llavors tu tens aquell desig enorme i l'acabes comprant de segona mà, no per 10, sinó per 22. Perquè algú l'ha comprat només per poder-lo revendre després, perquè sap que hi ha aquesta necessitat. Ens hem tornat bojos. Sí. Ens hem tornat bojos, és així. Bueno, va, tornem a emuladors d'App Store. Jo, això, aquest tema... No, vull obrir aquest meló. Va, recorda que estem en un programa de tecnologia. No, ja, però és que és tota tecnologia. L'obriré aquest meló. Macarrònica. Perquè, aviam, molt bé, d'acord. O sigui, entenc que el disseny es valora. Sí.
Entenc que la moda també és important, és no, un món... No et portaré la contrària. No sé què diràs, no. Però no et portaré la contrària. Però clar, o sigui, quan penso en l'I+D, la tecnologia, el cost de fabricació, tot el que hi ha al darrere de construir un MacBook, per exemple. Sí, no. D'un bolso de... És que és igual. Louis Vuitton o Hermès. És que és absolutament... És que pot ser... És que és igual. Dos nens. Sí, què hi ha darrere? Dos nens. Però, dos nens taiwanesos. Però que han agafat la seva pell per fer el bolso. Sí. O si no, té cap mena de sentit. O sigui, quant deu de valdre un Hermès, de veritat? Fer-lo? No, ja et dic, jo, tot el que valgui més de 10 euros, per mi és... Però és que potser tot el que costi que més que la bossa del bon preu, aquella ben parida de portar coses, saps allò? No, però no, dur. Hi ha límits i límits. O sigui, per exemple, a mi m'agraden molt les motxilles. I hi ha motxilles que m'he comprat, o sigui, que potser valen 300 euros. Puf, com la gran cosa, però perquè tenen imants, saps? No, i jo penso... La diferència és l'imant. Sí, sí, clar. Té imant, i dic, té un imant, val 300 euros. Un Louis Vuitton també té imant. O me l'he importat dels Estats Units. Un Louis Vuitton no té imant. Sí, que té imants. No té imants. Sí, sí. No. Sí. Que no, que no. No. No, sí que té imants. No. Una mica de clec sí que fa. És igual. Ah, bueno, potser sí. Clar, és la clau, El clec és la clau. Aquell clec és la clau. La qüestió és que tu a vegades compres motxilla. Jo, per exemple, la meva motxilla val 250 euros, que és un preu elevat. Sí. Però, clar, és una motxilla per protegir una càmera de 2.000 euros. Clar, per tant, vull dir, es va proporcional. Però un bolso que ha de protegir. Sí, sí, hi ha un mercat. Bueno, però no estem mal, no estem mal. És igual, no ho entenem. Segurament algú dirà, vaya parella d'inculs. I té raó. No, però et dic una cosa. Això que has dit tu és bàsic. Vull dir, o sigui, que un Mac Studio costi 4.000 euros s'entén. Perquè allí a darrere hi ha xips i microxips i costa molt tot de fer i el disseny i anys de tal. No sé, un bolso és una cosa que està allà... Sí, sí. Però si això, ara estem en un debat que està tan ja... Ja s'ha fet. Podríem dir que, si no té piles, no pot valdre més de 10 euros. La línia si no és aquesta. Ha de portar piles. A la que porta piles hi ha un robot Emilio més que algun Louis Vuitton. Per mi, sí, per mi, eh? Sí. Va, explica això de les App Stores, que és molt interessant. Val, doncs sí, nois, han afluixat la sola i per fi arriben... I per fi arriben els emuladors. Pues molt important, mi, molt important il·lusió, que aquest pensionat dones... Ara que parlem d'emuladors, estic segur que és el gran ús. Perdona, hi ha milers de dones al món. Que sí, per això. No, tot estic dient de broma. Arriben els emuladors a l'Apple Store. Vale, què vol dir això? Què vol dir això? Que ara podeu descarregar de manera oficial emuladors de consoles antigues. Però allà, perquè jo crec que han obert la veda, però encara no n'hi ha cap, no? No, clar, ara el problema és que crec que l'han obert i s'han de desenvolupar. Perquè fins ara la gent que tenia aquests emuladors per Android, doncs deien, no ens hi posem perquè és il·legal. Tu et baixaràs una app al teu iPhone que et permetrà jugar a jocs de la Mega Drive. Per exemple, sí, emular jocs antics. Això, jo, molt a favor, moltes ganes. S'ha de veure fins a quin punt... O sigui, ho permetran fins a quin nivell de consoles i tal, però recordem que els emuladors sempre tenen aquesta línia fràgil de legalitat barra alegalitat de que tu tens l'emulador, que és el que permet que tot allò funcioni, però tu has d'aconseguir la ROM del joc, és a dir, el joc, la còpia del joc en si pel teu compte, i has d'aconseguir segurament la BIOS, la BIOS de la consola que facis servir, és a dir, d'aconseguir la BIOS de la PlayStation 1, bueno, i un joc això de la igual Play. Que amb les consoletes aquestes xineses que però, hi ha d'Envernic i coses. La idea és que tu ja tens aquest joc per la teva consola i el que estàs fent senzillament és migrar-lo de la teva consola al teu mòbil. Llavors, ara que dius això, deixa'm fer un incís. Aquest cap de setmana m'he endut a la casa de la platja la meva PlayStation portàtil. Ah, molt bé. I l'he intentat jugar i no m'ha funcionat. Tu recordes si vaig haver d'encendre la PlayStation a casa, o sigui, deixar-la com en un estat de dormida en comptes d'apagada perquè clar, funcionés? Evidentment, sí? Clar, les coses. Si està apagada, evidentment que no anirà. Vale, gràcies, llavors, perdoneu, sembla ser que un dels motius... Vull preguntar això un moment. Sí, no passa res. Perquè és que el primer dia que la vam provar estàvem junts, sí, en una casa rural. Sí, jo aquell dia no estava massa bé. Hòstia, llavors, és el dia aquell que... No recordo massa... No recordo massa bé què vam fer. Puc explicar-ho jo, no? No cal explicar els detalls. No ho explicaré. No. És igual. És bastant desagradable. Vam anar a fer moltes... Vam anar al Birrot. Ei, què passa? Ens segueixen? Són... Sí, de Jafra. Sí, de Jafra. Fantàstic. Per cert! Que els hauríem de demanar cerveses, no? Sí, sabeu que ens podeu enviar cervesa, si voleu, i parlarem de la vostra cervesa. No segueix. Ens han escrit... O sigui, atenció, perquè això és molt fort, una fàbrica molt famosa de cervesa, bueno, famosa a partir de que nosaltres direm el nom d'aquesta fàbrica. Ja ens han dit, ja ens han demanat la direcció, tal, que ho escolten, que els encantem, tal, que ens envien birres. No. Tatuatge. Jo hi ha tatuatges. Si ens tatuarem totes les fàbriques de cervesa que ens envieu, ens farem un tatu de l'allò.
Vinga. Vas sentir, t'ho vaig explicar no sé on, algun lloc que... És molt dispers, aquest podcast és molt dispers. Però digues, digues, digues. Els jueus no es poden tatuar no, coses. No, sí, m'ho vas dir l'altre dia, m'ho vas dir l'altre dia, sí, sí. A veure, no es poden tatuar coses, però el numeret sí, això sí. Ara. Però si, no, si és una zona on no es veu, si és a l'interior d'una natza no, no, cul... No, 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 no. No, no, t'ho miren no. Abans d'enterrar-te, no. T'ho miren tot que Déu, sí, que això ho sé. Déu no baixa i t'obre les no, Déu no, però l'enterrador sí. L'enterrador t'ho mira tot. I si portes un tàtu no t'enterra allò. Porta aquell mirallet. Surt un episodi de Cap i Orient. Sí, sí. Del dentista. No, del dentista, de les bombes, d'ETA. De mirar... Mira sota el cotxe, no? De segurata del ministeri, que va així, mirant a veure que no hagi fotut. Ara no cal, ara ja com que ETA no està, ara ja no és tan divertit. No, agafar però, un cotxe però, sent ministre. Bueno, no és que sigui divertit, és hi ha menys acció. No hi ha risc. Sí, no hi ha acció. No hi ha... La vida sense acció també és molt més avorrida. Jo, a Meta, tot era millor. Perquè era no. Sabies que podia passar coses. No, t'ho dic en sèrio. T'ho dic de veritat. Jo no he dit res. No, millor en el sentit d'acció. Sí. Ja s'entén que no està bé sí. Que mori gent. Oh, yeah. Però en el sentit d'acció, de que passin maybe. Coses... No, és que t'estàs descarregant. A veure, escolta'm una cosa. Aclareixo. Vull explicar-vos una cosa. Jo vull dir-vos una cosa. Vosaltres... O sigui, és una merda que passi, per exemple, l'11S, l'11M, l'11... Aquestes coses, els atemptats, o quan passen coses, és una merda que passin. Però a què quan passa seguir-ho... Estàs allà com que mola que passi. Si ets un, no? Si ets un news junkie, sí, no? Però... Clar. Pues quan hi havia ETA, hi havia més acció, ja està. No, més acció n'hi havia. Pues està, només he dit això. És una dada objectiva. Quan hi havia l'ETA, tal. Va que ser per res que del deixessin món... les armes i aquest país, que voleu que us diguis, més avorrit. Que per res del món va en defensa del terrorisme. Això no ho, fa, això no no. Ho estem defensant, eh? No, no. El jo us diré una cosa. El terrorisme... el terrorisme... És l'opi del poble. No, no, el terrorisme... si existeix el terrorisme és que algo han fet. Sempre és així. O sigui, quan hi ha terrorisme és que no. Algo han fet els pobres terroristes. Hi ha descontentament, podríem dir que hi ha. Descontentament si, portat al límit. Si no hi hagués invasions, si no hi hagués excessos de poder, etc., no n'hi hauria de terrorisme. El terrorisme sorgeix sempre per alguna raó. Discrepància. Aleshores... Partits de futbol, majoritàriament. El partit de futbol com... Hòstia, estem gravant això i no sabem què ha fet... Aquesta gent ja sap què ha passat amb el Madrid-Manchester United. Nosaltres no ho sabem, eh? Saps que no el podré veure, crec? Jo sí. Perquè on vaig no hi ha Movistar. Però... Jo sí, jo ostres, sí. Tinc un problema, eh? Home, pues s'ha de veure aquest partit, eh? I tu em pots donar compte? Sí, clar. Em pots donar accés? No. Perquè tu el miraràs a través d'allò. Perquè el miraré i si l'estaré mirant llavors no es pot... sí. No, no. Tu el miraràs a la tele, amb Deco? No. No el jo el miraré amb l'internet perquè vaig a casa d'uns amics que no ho tenen i jo els hi posaré la contrasenya. Hauré d'anar a un bar, sol. Pues ojo que allà a baix... No, no. Sí, és que me'n vaig a la zona d'Alacant. A veure, emuladors ja ho tenim, què més? Va, ja està. Llavors sí, seguim. És un podcast de tecnologia, recordem, que no dona suport al terrorisme. Què? Depèn, s'ha d'estudiar cada cas. No, no. Deu sí, no, però, per exemple, és que és igual, terrorisme és una manera de dir una cosa. Vull dir, per exemple, el que han fet els putos jueus porten 33.000 morts sí. Utilitzant la fam com a arma però de guerra. Allò és terrorisme. Allò és terrorisme. Això és genocidi. Terrorisme d'estat. Terrorisme d'estat. Sí, està, sí. Però sí, llavors, per això... Per això llavors, està. No estem això a favor posa... del terrorisme d'estat. No, però és que això ho posa allà, eh? Però hi ha algun terrorisme si ell ho posa sí, allà... Dius, home, és que normal. A la Constitució ho posa allà. Sí, ara si venen 10 anys... A la Constitució d'Israel posa... Sí, terrorisme d'estat. Terrorisme d'estat. Punt número 1. Passa que, com està a breu, no ho entens. Però posa clar. Això, eh? Punt número 1. Sí. Practicarem el terrorisme d'estat. Punt número 2. Ens carregarem a tots els palestins que puguem. Bé, és això. Llavors, si ara, d'aquí d'ara fins endavant, aquests 10 anys, hi ha palestins que diuen, escolta'm, i si ens hi tornem... Doncs pues bueno, jo, d'aquest terrorisme, doncs pues, escolta'm, saps? Aviam, sorpresa no hi és. No. Sorpresa. Va, anem endavant. Tornem, d'acord? Estàvem parlant dels emuladors d'Apple, vale? Resulta que, bueno, el motiu pel que hem decidit obrir això hey. És perquè els... No, però espera, no, deixa'm no, que et digui una cosa. No, sí, sí, i a sí. Més has fet no i has aixecat no, el braç. Així, no, no, digui, no. Deixa'm que et digui ja una cosa. Ja està bé. Tenim no, molta ja crítica de, oh, parleu en català macarrònic i tal, però d'això d'aquestes coses que diem no ens heu dit res, eh? No, ningú s'ha queixat, de, eh? De que Hitler aparegui cada no, episodi. No, no s'ha queixat ningú, mira, ja tornat, eh? Ja ha vingut. Oi, quin català parleu, eh? Però mort els d'això. Vinga, endavant. D'acord.
També et vull demanar... Emuladors d'Apple. Que tranquil·litzis. Sí. Pel bé de, pel bé d'aquest podcast. Sí. Que, no, sí, sí. És que jo almenys m'agradaria que no ens tanquessin la parada. No. Fins que... Que almenys ens envien la primera cervesa. No, però això la solució és barrainversa.cat, ens recolzeu, i llavors allà, si algun dia ens tanca YouTube per algo, sí, sempre podrem fer una cosa privada no només amb la gent que pagui. No li fan. Exacte. Molt bé. I a més el farem despulladíssims. Però això perdria això la cosa. Perdria coses, sí, sí, totalment cert, és veritat. De fet, sí, hi ha una toca a l'estiu, només pel fet de portar màniga curta ja decau la cosa, hauríem sí? De, sí, hauríem d'anar més tapats, posar l'aire més fort. Mm. Va, sisplau, estem molt dispersos, torna-m'hi. El motiu principal per què hem decidit portar els emuladors és perquè això era una excusa recurrent dels usuaris per buscar marketplace alternatius, és a dir, d'anar a buscar altres stores i descarregar-les. Llavors era un motiu molt gran de fer el famós jailbreak i tot aquestes coses. Però jo no havia pensat en això. O sigui, com que no, Apple ara... Aquest és un dels motius que diuen ells. No, clar, ho fem per seguretat, perquè això portava que la gent... Clar, però com que ara han permès que la gent faci botigues, sí, han dit, preu, però sobre aquest tema no cal que feu la botiga, que ja us deixen fer-ho dins. Exactament. Ah, i no, de la mateixa manera també han autoritzat les superapps, com WeChat, mm, o sigui, que ja estaven autoritzades, però les han autoritzat a tenir jocs a dins. És a dir, tu ara, dins d'una superapp, també pots tenir jocs que pots fer servir dins de la superapp. Però l'únic requisit és que han de ser amb HTML5. Això no per què? No poden ser natius. O sigui, no poden utilitzar tecnologia nativa de l'iPhone. No entenc. Bueno, és una manera de capar-ho, perquè si vols fer un joc que funcioni nativament, hagis de fer una publicació de l'app i ells puguin treure rendiment i totes aquestes històries. Llavors, tot això, el motiu real que hi ha al darrere d'això, mm-hmm, és, com sempre, Europa. En aquest cas no és Europa, però vull dir, és un litigi il·legal, però al sí, final tot això sempre ve a resposta de que els estava a punt de caure en puro perquè se'ls acusava de posar pals a les rodes amb el tema de les superats i el cloud gaming, que això va passar bastant... O sigui, aquí van apretar molt les marques de... O sigui, les empreses de consoles i tal, perquè no permetien al principi les apps de jugar amb, sí, amb cloud però gaming. Un moment, un moment. Vols dir ser rotllo Xbox i tot això? Això ja està... Això, de fet, des de fa poc ja es poden instal·lar en principi no les Xbox Cloud Gaming, les GeForce Now... Però, escolta'm una cosa, això hem de fer un episodi? Sí. Sí, això sí, ho hem de provar? Sí. Hem de provar de jugar a Xbox Cloud Gaming sí, amb un iPad o amb un iPhone? Sí. Hòstia, sí, veiem. Sí. Sí, sí. M'has avisat d'això? Bueno, t'ho estic dient ara mateix. Xcloud Gaming... Ha costat molt arribar aquí, ha costat molt, hi ha hagut d'haver-hi litigis per amunt i avall, i el que deia abans de que Europa ha estat apretant moltíssim, i ara sembla que una altra de les coses que ja han afluixat, que això ho vam comentar l'altre dia una mica per sobre, però ara ja està passant, és que ara ja permetran links per fer noves subscripcions, de moment a les apps musicals. És a dir, per exemple, tu ara si estàs a Spotify, se't permet, que és una cosa, és allò de dir, ui, han obert una miqueta i ja estem tots agraïts, segueixen una merda, però és així. Però què? Tu si tens l'app de Spotify, ara se't permet posar un link a dins de l'aplicació que digui, crea una subscripció aquí perquè vagis a la web i la creïs. Sí, sí. Que això abans, ni això, eh? Ni això. Bueno, perdona, això fa un any i mig que es pot fer, eh? Bueno, sí, però tot això és gràcies a... Vale, vale. Aquí? Aquí? Sí, o sigui, a GuideDoc ho tenim des de fa un any i mig. Ah, sí? Sí. El link al checkout a la web. Il·legal. No, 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 no. No, és impossible. Això és les reader apps. Això ho hem parlat aquí mil vegades, sí, sí, tu no estaves sí, sí, escoltant. Sí, sí. Vale, segueix endavant. Què més? No, no, si esteu, això. Amb Europa, per tant, ja han dit no, que... No, ja està, això és el mateix. Ah, vale, doncs pues això ja ho he explicat abans. Sintonia. Ah, sintonia de què? D'Amazon. Però no tenim sintonia d'Amazon. Posa sintonia, que això és molt bo. Però aquesta sintonia ja l'havies posat, no? O és nova, aquesta? I ara, barra inversa, parlem de la ira. Escolta una cosa. Sí. Aquesta sintonia ja ha sonat dos cops en aquest programa? No. Que no passi això, eh? No ha passat, no ha passat. Estic bastant segur que no ha passat. El nostre grup privat de Telegram, on parlem de les nostres coses, que ja hi ha, atenció, gairebé 30 persones, eh? 30 persones en aquest moment estan recolzant barrainversa.cat. Vols que... No siguis retrasat, has de dir. Ah, vols que tiri una... Doncs el Chico Maravillas, que es diu així, almenys a Telegram, es diu així, Chico Maravillas, ens envia una notícia d'Amazon, que justament l'altre dia parlàvem d'allò de que Amazon ha tret una màquina que et llegeix la, sí, la facepalm sí, i llavors saps, i pots pagar amb allò, etcètera, i pots fer Hi Hitler i pagues, d'acord? ¿Vale? Un tallat, Hi Hitler! I llavors sí, et cobren, ¿vale? Perquè ja tenen les teves dades a la palma de la mà. Està molt bé. I molts, avui, sort que ja no fem shorts, perquè hi ha molts shorts extraïbles d'aquest episodi d'avui
Sí que ens podrien arruïnar la vida. Que vas directe... No, i a més és que amb el Mossad, o sigui, no pots estar tranquil, eh? No, però... No pots estar tranquil, o sigui, et foten una bomba allà. M'hauré de comprar una cosa d'aquestes... Però ara ja en deuen haver-hi ja de càmera, no? De què? Sí, una si ara... GoPro. No, una GoPro i un pal. Tu poses ja una càmera sota el cotxe directament i la mires amb l'app. Segurament. I ja t'avisa quan te la instal·len. Doncs vam parlar d'això d'Amazon i justament el Chico Maravillas ens envia una notícia que vam parlar, perdó, que estàvem a Nova York i que havíem entrat a una botiga d'aquestes... A Nova York. I estàvem a una botiga d'aquestes que tu agafes les coses i no cal pagar. Sí. Que ja pagues aviam, sortint. Sí que cal pagar, però pagues el sortir perquè detecta quins productes portes i ja que està. Vull dir que no cal parar a parlar amb la caixera. No has d'interactuar amb algú. No has de parlar amb la caixera. Sí, sí. Ni tu has de pots fer anar amb auriculars tota l'estona. Pots anar amb auriculars, agafes el suc de taronja i surts, sí. I has pagat, val? D'on s'ho carreguen? El Chico Maravillas ens ho enviem, ei, tios, heu parlat d'això i ja aneu tard, ja s'ho carreguen. I llavors ara s'ho carreguen perquè, evidentment, es veu... Jo això, no sé si ell... això qui ho diu? Ho diu... No, ho diu algú després, eh? Després ho diré. Ho substitueixen per una cosa que es diu dashcards, que és un escàner que està integrat al carrito, que això jo ja ho pensava quan era petit. Ah, sí, és el mateix que hi ha... Sí, és com, de fet, si aneu a moltes botigues... Bueno, estic pensant en Decathlon, no sé per què estic intentant evitar el nom, però si aneu al self, allò de l'autopagament del sí. Decathlon, ara té una cosa que és igual, tu portes els productes, els tires allà sí. en un cubell sí. i ja t'ho compta tot. Jo l'altre dia... Pots posar allò en el propi carro, no? I llavors directament... Què fa? No és... tu fas trampes amb aquestes coses? No. No? No. Segons però tinc... i si es falla... Clar, jo no faig trampes, però si falla? Jo, no. Què fas? O sigui, tu imagina't que t'has comprat una cosa a Uniqlo, sí. que això t'explicaré una cosa, de 250 euros. Sí. I pel que sigui, que ara t'explicaré perquè falla... No, si falla... Falla. No. I et cobra 60. Què fas? No, si ho falla... dius? Crides algú? No, si falla és un error. Ah! És el que t'estic dient. Si falla és el karma. Jo l'altre dia vaig anar a Uniqlo. Ara, proactivament dir... Ui, no, són no japonesos? De... Són japonesos? Sí, Uniqlo? Sí, sí. L'altre dia vaig anar a Uniqlo i vaig provar una cosa. Vaig comprar 4 sudaderes. Uh-huh. Dessuadores, Joan, dessuadores. D'acord. Vale? Huts. Hadis. Pues vaig posar les 4 sudaderes allà. Oh, vale? T'he cansat de tu ja. Sort que estarem una setmana sense fer un fot. No, 2 setmanes m'has dit, eh? No, ara no, no, no em treus la il·lusió, eh? He dit una. Ah, una sí, només. És una setmana. Per ell serà només una setmana. Ah, però per nosaltres són 2. Sí, sí, sí. Ah, oh, quin sí, sí, perquè estem gravant avui. Quin ensurt, Joan? No, no, no. Oh, quin ensurt. Seran 2. Vale. Cada que rectifiqui el català correcte, diré Joan. Vale? Doncs vaig deixar allà les 4 dessuadores i diu, tens 3 dessuadores i uns dessuadores que valien 100 euros, no sé quan valien, 60 euros, no sé. Sí, tens 3 dessuadores, recordeu que jo havia agafat 4, i uns mitjons de nen de 2 euros. I vaig dir, acceptar. Llavors vaig treure les meves 4 dessuadores i vaig veure que efectivament algú abans s'havia deixat uns mitjons de nen de 2 euros. Llavors, què em vaig endur? Em vaig endur 3 dessuadores i uns mitjons de nen de 2 euros pel preu de 4 dessuadores. No, no ho he dit bé. Me'n vaig endur 4 dessuadores... Tot m'ho entès. Vale. Doncs felicitats, això. És que el món t'estava intentant tornar. Total, el karma t'estava intentant tornar. Amazon s'ho carrega, i ara això li deien Just Walk Out, vale? S'ho carrega perquè deien que era massa complicat. I que la gent robava. El Jordi Ibero, que ens diu, atenció, Jordi Ibero, sí. que ens recorda i ens fa saber que Jordi Ibero és plana, vale? Que no du accent a la I. Vale? Clar, o sigui, si no series drújula, diguem... si fos accent sí. a la I series drújula. Jordi Ibero, que recordem és plana, que no porta accent a la I, ens diu, això és meravellós, jo que em dedico a aquests temes, em preguntava com molts col·legues, que també s'ho preguntaven, com el Jordi Ibero, que quants diners havia d'estar perdent Amazon amb això? És impossible que el sistema fos automatitzat. La tecnologia d'avui no ho permet. Si no hi ha un mínim de col·laboració per part dels clients en la manera com el sistema enregistra el POS, Point of Sale. Interessant. Sap el que coses, diu Jordi Ibero. Finalment, hem vist el truc, els paios és que, això no sé si, i aquí és el que deia abans, no sé si s'ho inventa o ha llegit en algun lloc, que hi havia uns índios mirant càmeres. No, veure és veritat, si... que no és veritat. No m'estranyaria gens, eh? Que no és veritat. Com ha de Fake ser? It until you make it. Això, Amazon estava, tenia 100 o sigui, índios, mirant les botigues de Boston i no Nova negaré, York, mirant. No et negaré que pagaria diners perquè això fos cert, o sigui, per poder veure aquella estampa. Però no pot ser, és impossible. Diu, sembla, Jordi Ibero diu,
Sembla que Amazon va voler fer un barra inversa a la tecnologia més perversa. No, jo crec que tu i jo hi hem estat i no hi havia càmeres. Eren... Hi havia càmeres? No, però no hi havia de tot. No, però eren, càmeres, eren detectors, sensors... eren com detectors de QRs i tal, que quan movies un article era com... Estaven tota l'estona llegint per on estaven els articles d'allà. No, no haguessis muntat tota aquella merda per fer creure que... Bueno, potser sí, potser sí. William, anàlisis. Potser van posar una persona d'aquestes que hi ha als bazars, que és igual on estiguis, que sempre està allà mirant-te. És que l'altre dia vaig entrar-ne un i és infal·lible. Però és que és infal·lible, tio. Que estan fins als ous, tio. Estan fins als ous que els robin. És que m'apareixen de tot arreu. Jo, saps què no? Això, a mi, a vegades... I sempre. No, depèn de com siguis. Què quieres? Què quieres? Sí. Sempre és així. No, no, si tu entres amb un traje, si tu entres trajat i bé, com vaig sempre jo... No, ara ja no. Abans sí que teníem prejudicis amb això, però ara ja és a tothom. També et segueixen? Clar, perquè ja saben, que hi ha gent que entra amb trajes de Zara i roba flotadors, per exemple. Sí. Apis d'aquests, els que porten traje de Zara, són apis. Apis tots, sí. Apis o primer o segon any de consultor? Majoritàriament apis. Sí, apis. Sí. Que a més, mai saben triar bé la talla. Un perfil de gent que... O massa gran o massa curt, o massa apretat. No, com que no els hi han... O sigui, el primer any d'api de carrera, no et diuen com has de triar el traje? No t'ho fan... Què has d'estudiar per ser api? No cal estudiar res, no? EGB. Però el primer any d'EGB... Ni EGB, no t'ensenyen. Tu agafes la classe i dius, vale, aquests tres acabaran sent api. No. Ara em sap més greu això que criticar els terroristes i els jueus. No, és que això que has dit és molt lleig. Sí, molt lleig. És molt lleig. Anem a... No, perquè no això ho dius sempre amb policies i ara ho estàs dient amb... És que els policies quan... No. Va. És que jo crec que per avui mira, ja està. Mira, William, tenim, portem 45 minuts de podcast. Sí, no, i encara tenim... Espera, que estic fent una anàlisi de temps i de tot. O sigui, estic fent un pla de producció ara mateix, vale? Tenim 45 minuts de podcast, sí. Tenim una secció d'apps, Spotify, sí. Que ho has apuntat tu, que no sé què és, però jo tranquil que et diré coses. Sí, serà ràpid. Tenim una secció de Google, que no sé si és interessant o no, però m'interessa. I tenim una secció d'Espai, sí, i una secció de videojocs. Són rapidetes. I altres. Són rapidetes. No pot ser, tio. Massa coses. O sigui, m'has de triar una, me l'has de... No, que són rapidetes i pensa que no tindran podcast la setmana que ve. Va, d'acord? Sí? Doncs anem a les aplicacions, però abans... /inversa.cat, no sigui retrasat. Hòstia, no, havíem oblidat aquest tema, ho hem de fer ja, lo de les separadors bons. Sí, ho farem aquesta setmana. Vinc a parlar-te d'apps, però realment només vinc a parlar-te de Spotify, perquè em pensava que posaries alguna cosa més en aquesta secció, no l'has posat. Però, que sapigueu, algunes cosetes de Spotify. Acaben de llançar a les betes d'Anglaterra i Austràlia... Anglaterra no, de UK. United Kingdom, sí, perdó, és veritat. Regne Unit i Austràlia, o com posen el guió, Austràlia. Hòstia puta. Llista. Si el Joan vegués els nostres guions. I li hem dit que escrivíem millor que parlàvem. Llistes generades per intel·ligència artificial. Ho he llegit i no he entès. Val? Que vol dir que van per prompts. Ah, tu li dius, estic una mica tristot, posa'm una tal. Tu li dius, avui estic preparant-me per anar a córrer, posa'm una cosa que vingui a acorde amb el tema. Et posa allò... I llavors dius, està bé, però posa'm un toc de hip-hop. Exactament, la pots anar perfilant. D'acord? Llavors, una altra cosa que ha passat, no té res a veure amb el tema de la intel·ligència artificial. Per cert, aquesta nova opció estarà disponible segurament per tothom d'aquí poc, però de moment està només en fase beta en aquests països. Llavors, resulta que també han decidit desmonetitzar totes les cançons amb menys de 1.000 reproduccions. Vale. Que això... Sembla bé. Ara mateix, a Spotify hi ha aproximadament uns 100 milions de cançons. Que tenen menys de 1.000 reproduccions. Sí. Tu saps aquella app? Mira. No, perdó. 100 milions de cançons i només un 37,5 milions de les cançons passarien al filtre. Vale. És a dir, és un percentatge relativament baix. Hi ha una app, busqueu si us interessa, que no sé si és una app o és una web, crec que és una web, i que la vam posar un dia. Sí. Que el que et fa és, et busca cançons de Spotify que tenen zero reproduccions. Exacte, sí. I te les posa, i llavors és un shuffle que et va passant cançons amb zero reproduccions. Ho vam provar, clar, que... i s'entenia. Jo ara puc agafar una guitarra i tocar-la. No pots pujar les coses a Spotify. I tant. No. Qui ho ha dit? No, jo t'ho dic. No, és com YouTube, que pots pujar una cançó a Spotify. Necessites una distribuïdora, necessites... Que sí, a més, diré com es diu. Però si això deu haver-hi webs que et fan... Milky Way, me sembla que es diu. La bona, la que tothom fa servir, es diu Milky Way. Has de contactar amb ells,
Crec que sí. Ah, vale. Però no és Guille Milky Way. És que tu saps que, a banda del Willy Milky Way, hi ha més coses que es diuen Milky Way. Bueno, una puta Via Làctia. No? Pues està, pues, ell va agafar el nom d'allà. Ja, ja. I també hi ha una productora i hi ha d'haver 40.000 altres negocis que es diuen igual. Però la gent no... Hi ha alguna altra empresa al món la Via que Làctia es diu Sander Libang? Perdó, que no? La Via Làctia és constel·lació? Eh? O sigui... Sistema solar és... Sistema solar el tenim clar. Constel·lació. Però no. Via Làctia, la Via Làctia és una unió de constel·lacions. No, és una constel·lació. No. I és, ves fent l'altre no? que tu busques. És la nostra constel·lació. És la no. nostra. No. És no. el bon preu de les constel·lacions. No, jo crec que la Via Làctia, a dins hi ha moltes no. constel·lacions. No, jo crec que la Via Làctia és una constel·lació. No, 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 veurem. Quina merda. Pots, sisplau, seguir amb les sí. merdes teves? Llavors, què faran? Doncs, bàsicament diuen que utilitzaran els... M'escoltes perquè és important això? Sí. Utilitzaran les desenes de milions que s'estalviaran amb el tema de pagar en aquestes cançons que tenen menys de 1.000 reproduccions per comprar drets de grups més grans. És a dir... pagaran més diners i en lloc de dividir tots aquests ingressos en, per exemple, pagaments de 0,03 dòlars a petits artistes, pues, diguéssim, aconseguiran cançons que en principi atrauran més a la gent. Des d'un punt de vista de negoci té sentit, però va una mica a reforçar la idea de que clar, tu en Spotify, si ets una persona petita, pues mai guanyaràs pasta d'estar a Spotify. És així, tota la pasta acaba anant cap als grans. La Via Làctia és la nostra galàxia, una vasta col·lecció d'estels, planetes, gas, pols i matèria oscura. Ah, clar, tot és que volia dir galàxia. No, clar, galàxia sí, clar. Constel·lació, què és la diferència entre constel·lació i galàxia? La Via Làctia no és una constel·lació. La constel·lació és un patró d'estrelles. Clar, la constel·lació és veritat. Sí, sí. No existeix, la constel·lació. No, la constel·lació és el carro. Ai, mira, sembla un gosset. El és carro, això. Val, clar, sí, sí. Vale. És veritat, és veritat. Ja està, ja, bueno, ja està. Ja heu après alguna cosa? Jo també. Vale, això ho has acabat ja, és que no t'estava escoltant. Sí, Google, sí, demà fet, Google, ja, beca. Fet. Això m'interessa molt. Sí? I què vols, una careta? Pixel, vull píxels de Google, que siguin bons. Que em facin dubtar entre comprar-me un iPhone o un Pixel d'una puta vegada. Vull... Quiero meneo. Pues vale. Oh! Volies meneo? Google. És això res. Surten ja o és al setembre, no, això? És que vull dir, no has llegit què posa el guió. No, he llegit Pixel. M'interessa que no el llegeixis, però només és... són males notícies. Oh! Tenim males notícies? Sí. De fet, si teniu un Pixel, és possible que estigueu afectats per aquest problema. Això és un problema que afecta els telèfons Pixels i el problema que hi ha és que hi ha fallos, errors... Joan! Errors en l'antena Antena i gate. Les trucades. Antena gate! Però això ara els hi surt? No, ja fa molt temps perquè el tema és que sembla ser que és un tema de software. És a dir, això afecta models Pixel 7a, 7, 7 Pro, 8 i 8 Pro... I passa des de que es van actualitzar els softwares el març d'aquest any, ¿vale? És a dir, el mes passat. I ja estan traient una actualització per solucionar-ho, però bàsicament el que passa és que a vegades sembla ser que reps notificacions de que tens una trucada perduda perquè algú t'ha trucat però tu tenies cobertura i no l'has rebut i merdes així. Hòstia. Llavors, tothom tranquil perquè sembla ser que està... Tu coneixes algú que tingui un Google Pixel? Home, sí, t'hi conec bastanta gent. Sí? Jo, una persona. No. Bastanta gent. Bastanta dos. Jo tinc una persona. A la que és més d'un ja pots dir bastant. Sí. Sí, perquè el bastant en realitat depèn de quin espectre de gent, amb quina gent et veus. Jo em veig amb 10 persones en total. Per tant, dos ja són bastantes. No, això és molt interessant. Quants amics tinc? Mira, és que l'altre ja parlava, ara aquí també vaig a fer més amics, vale? Sí. No, és jo que sí. Ja està bé. Molt ràpid, molt ràpid. Molts jardins avui ja. Sí, no vols que ho digui. Jueus, terrorisme, que ja hem dit que eren el mateix. No, però ara és pares del col·le. Ah, aquest no em preocupa perquè jo no m'hi poden relacionar perquè no tinc fills. Jo sempre penso que aquesta gent que teniu, que us feu amics de pares del col·le, clar, jo no puc fer-me amic de pares del col·le. O sigui, jo no puc. O sigui, no puc tenir. Jo ja tinc molts amics, no puc tenir més amics. Però hi ha molta gent que busca tenir pares amics del col·le. Saps o no? Però busca amics o busca... Hi ha de tot, hi ha de tot. Però jo ara et parlo d'amics. De gent... O sigui, jo veig aquesta gent que vol fer sopars amb els pares dels amics del col·le i tal, i penso, hòstia, jo no puc. O sigui, vale, jo puc quedar amb ells i tal. Un però és dia normal, jo crec que és normal, perquè el que pot passar és, per exemple, si ets dels primers... Tu imagina que tens un grup d'amics. Però sou... no volia dir això, eh? Això era una intro. Però puc justificar-te... Sí, tant, pots el que vulguis, el teu podcast, 50%. Tu imagina't,
Doncs vaig exercir el meu 50%. Imagina que tens un grup d'amics en què sou, jo què sé, 6 parelles, vale? Sí. 12 persones. Sí. O sigui, parelles, són 12. Bueno, avui en dia pot passar qualsevol cosa. Parelles però sí. Monogàmiques. Sí, posem, vale, pel cas, vale. No, sí. El que seria un grup d'amics clàssic. No hi ha poliamor. Sempre hi és el poliamor, però no està practicat. També que consistís en que venen els sopars. No? Que, o sigui, que venen els amants, les... No. les però seria boníssim, això, xaval. Segur que hi ha gent que ho fa, segur. Però no acaba bé. També t'ho dic ara. És igual. No acaba re mai bé. La qüestió, 12 persones, vale? 12 parelles i tal. Sí. Hi ha uns que tenen un fill. Sí. Val? I els altres, de moment, encara no, perquè estan fent altres coses, és sí, igual. Això, sí. O no volen tenir-ne, és igual. Sí. El que passa, potser, és que com aquesta gent, com que s'adona que potser els seus amics porten un ritme de vida que ells no poden seguir perquè no poden estar sortint de festa cada nit, per exemple, o perquè sí. no poden fer altres coses, sí. han de trobar gent que s'alini més amb el seu estil de vida actual. Vale. Cosa que és 100% normal. Mm, ja t'entenc. Llavors, és molt fàcil que busquis sí. aquesta gent vale. en un cercle com on com a substitució, ho entenc. És els amics que tinc ara no cobreixen les meves necessitats d'amistat, sí. per tant, busco alternatives que estan més adequades al que jo a la meva vida actual. És exactament això. Però jo dic... L'amistat, al final, també és una moneda de canvi. No, però és que el que jo anava a dir és... Vale, s'adapta, és fluida, és fluida. Pot ser això. Poliamistat. El que tinc ara no em va bé, vull més coses. O, també pot ser, no tinc amics. Ja està. Jo et dic que a mi ara no m'hi cap. No, però se n'han de tenir, d'amics. Pocs, no calen molts. I tot això no és el que volia dir. El que volia dir és, tu, o sigui, la teva xarxa d'amistat, quanta gent diries que hi ha? O sigui, dels que et veus, o sigui, no aquests que no et veus en un any, sinó els que et veus habitualment, els teus amics, quanta gent diries que hi ha? I això està estudiat? Hi ha un... No, és que més de 10 és impossible. No, jo com a molt n'hi ha 8. Entre 8 i 10. Jo crec que també. De core, de sí. 2, 10 com a molt, maximíssim. Sí, no? Maximíssim. I això està estudiat? Deu d'haver alguna... I a més tots... O sigui, això és una cosa que no sé per què podés... Ho atribueixo potser a que vaig marxar fora bastant de temps, llavors que me'n vaig deixar de veure amb molta gent i tot això, però els tinc molt... O sigui, són de grups diferents. Sí, llavors, clar, jo també. Llavors, o sigui, això ja crec que ja ho he explicat alguna vegada. Jo no tinc un grup de gent amb qui quedo cada setmana... No, jo sí. Dos o tres cops per fer un cafè, per no sé què... Jo sí. Faig un cap de setmana que quedo un amb l'altre, i llavors el que passa és que quan ja he fet la volta sencera i han passat 7 setmanes o 8... I per tant ja tinc ganes de tornar-los a veure. Però és una control. Cosa que passa també amb els meus amics. Un amic té una caducitat temporal, sí, eh? Vull dir, un amic el pots veure X temps i després com, ja està. És com... No, vols dir que t'embafa. Sí. És com un sempre. Postre d'aquests... Però tothom, eh? Vull dir, sí. A mi la gent m'embafa en general. És com un Jägermeister. Totalment. Que dius, sí, un dia un xupitito, però ja està. Sí. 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 Jo sí. sóc introvertit i una mica antisocial. Sí? Sí. No, a mi també. No, jo, escolta'm. Però jo tinc grups d'amics que és religiós, o sigui, setmanalment ens veiem, o sigui, moltes vegades no, però... Sí, tu quedes a sopar cada setmana. La norma és que sí ens veiem. Jo això no ho tinc. No ho tinc. No, ja. Són coses tu i jo ens veiem setmanalment. Sí, però tu i jo no som amics. No, som socis. Som socis. Partners. Però ets soci amb dret a amistat temporal, a vegades. Sí, a vegades fem veure que som amics. Si passo males èpoques, a vegades t'he de vomitar. Coses. Només per interès. Sóc el teu pare del col·le. Sí. Ets més com un pare per mi. Però bueno, sí. Google Pixel, has acabat? Sí, ja estic de Google Pixel. Vale. Pues ara el paio que no sap diferenciar constel·lació i galàxia ve amb una secció de l'espai. The Space. A barra inversa, un subnormal us parlarà de l'espai. No s'entén. No s'entén, ja t'ho vaig dir l'altre dia. Sí, l'última frontera. Ah, vale, ara s'entès. Però perquè ho has dit... Necessitem subtítols. Víctor, saps que s'entén? Sí, això sí. Però ara digues una cosa que no volem que s'entengui. Saps què et vull dir? No. No, perquè la frase és la mateixa. Molt tard. M'has induït una frase. Ah, la setmana vinent no hi ha podcast? No. Ah. Ja t'ho he dit. Doncs aleshores podríem fer allò que fem quan no hi ha podcast la setmana següent, que és allargar mitja hora. Ah, és el que et dic. Jo avui vaig bé de bufet, eh? No... Tenim temes per allargar mitja hora? No, impossible. Bueno, espera't, jo depèn de què diguis, puc allargar mitja hora amb coses. No, perquè amb aquesta merda no diràs que... Algo, és una cosa que m'ha fet certa gràcia, no té molta rellevància, no. però no. Vinc a parlar-vos d'una foto que va fer el Lunar Reconnaissance Orbiter aquest, que és també conegut com a LRO,
o a veure, ro. Reconnaissance. S'escriu així? Reconnaissance? Sí, sí. Hòstia, m'encanta aquesta paraula. Copiar i pegar. Que és com... Sembla francès. Orbitador de reconeixement lunar. Reconnaissance. Sí. És un... Reconeixença. Sí. M'encanta. És un satèl·lit de la NASA que bàsicament dona voltes a la Lluna i fa fotos a la Lluna per anar veient què tal va la cosa. Com es mou la gent allà, com quines festes es fan... Sí, que no sigui que passi alguna cosa. El trànsit, totes aquestes coses. Llavors... És com l'helicòpter del trànsit de Catalunya. Això encara està? L'helicòpter, sempre. Sí? Sí. No aterra mai, a més. No he entès mai. Tenim Google Maps, que ja veus on està tot. Si ja ho veus. Bueno, però no veus el retornant. En vermell. Però no estan a mirar-ho. És com lo dels homes del temps. Lo de l'helicòpter del trànsit és com lo dels homes del temps. Que ara són polítics? No, que no té cap sentit. Es farà polític el pilot de l'helicòpter del trànsit. T'imagines? Coses més estranyes hem vist. Hòstia, has vist els vídeos del Meida ballant? No, espera. Ara m'ho expliques, perquè no sé què és. Per portar un helicòpter es necessita bastantes més habilitats que per ser home del temps. Hi ha un vídeo de la boda d'Almeida. Qui és? Almeida és l'alcalde de Madrid. Tiniente d'alcalde, no? Val. Ah, no ho sé. Ah, sí, és l'alcalde, sí, és veritat. Sí, sí, és sí tu sí, penses ara. Amb la... No, aquella, no. La... Aquella que és no, la... escolta, no, això no es pot dir. Què? Home, perdona, aquella persona és insuportable. Jo ja he dit moltes vegades que... Sí, no ho diguis, no. Vale. No ho diguis. No, però és per aquell ja del tema dels extrems. El tema dels extrems. Aquella ja senyora no, és una... A punto, no lo puc suportar. Com es diu? Isabel. Aquesta és la de la Comunitat de Madrid, sí. I l'alcalde és l'Almeida. Sí. I ara aquest home s'ha casat. S'ha casat, aquest home. Però qui s'ha pogut casar? I ha fet un ball a la boda. I algú ho ha gravat ha acabat a Diario Público. I jo mira que, o sigui, Déu sap que jo no estic fet per ballar, jo. Aquest és el que sempre ho fa tot malament, que el porten a tirar una pilota de bàsquet... Però és que és un extrem de descoordinació. És que sembla expressament. O sigui, és com si li diguessis a Rowan Atkinson, baila mal. Ah! I fes qui és la dona? Qui s'ha casat amb aquest subnormal? No, bueno, deu ser alguna... No sé, jo què sé. És igual. Ara l'estic veient agenollat al terra i hi ha una senyora, que suposo que és la senyora que s'ha casat amb ell, que està com fent un passeo... Jo no veig cap vídeo. Jo no he vist cap vídeo. És això, no? A la Vanguardia. La Vanguardia ha publicat aquest vídeo. Sembla clar que han de publicar. Però que no teniu feina? Per què publiqueu coses d'aquestes? No podeu fer periodisme. Heu de publicar merdes d'aquestes. Això és periodisme, pur i dur. Quina puta merda. Bueno, va, explica el que vols explicar, que estàvem no sé què de l'espai. No, doncs ja està. Deixa de veure el vídeo, ja, perquè no puc concentrar si estàs veient Almeida. Perdona, jo Almeida és un guarro, no el puc suportar, però això ho hem fet tots a les nostres bodes. Però una mica millor, no? Jo no vaig ballar. A la meva boda vaig dir, no, jo no penso ballar, perquè no soc subnormal. Però perdona, jo t'he vist ballar i no balles malament. No, jo, perdona. Jo tot el grans, jo he aconseguit grans coses a la meva vida gràcies als meus balls. Sí? Compre. Sí? Sí. Però no pots dir una, per exemple. En aquest... Vale. No s'ha vist, no? Perquè no, ja fet no, s'ha sentit com un balbuceo, però jo l'he entès perfectament. Val. Doncs resulta que el març... Com ha sortit l'Almeida, aquí? No ho sé, no tinc ni puta idea. Resulta que al març, aquest satèl·lit que dona voltes a la Lluna va fer una foto en què apareixia una espècie de línia llarga en forma una mica com de plat volador. Sí, l'has vist? Sí, sí, l'he vist. Si la busqueu, la trobareu de seguida. I llavors hi va haver dubtes de què collons era. Això estem treballant, perquè quan parlem de coses d'aquestes, tindrem una maquineta aquí i la veureu, la imatge. Exacte, vale? Això estem en ello, vale? Exacte. Tranquils. És la mateixa tecnologia que feia servir el shopping d'Amazon. Exacte, aquesta la mateixa. Hi haurà un indi mirant això. Free walkout, sí. Dirà... Fitxarem el Joan Íñigo. No? Put image! I llavors, la cosa... L'Igor, com es diu? L'oient aquest, que el Ibero. És que hòstia puta, tio. És que no es pot emetre aquest episodi. És que no ho veus, que l'hem de... Tornem-ho a gravar. Llavors, resulta que van estar analitzant la foto i després de donar-li moltes voltes, quan dic això vull dir podria passar un mes, acabat deduint que és el següent. Resulta que Corea del Sud va llançar un satèl·lit el 2022 o així, que és el Corea Pathfinder, sí. Lunar Orbiter, sí. Que és Pathfinder, també és una cosa que m'encanta, com a nom. Trobador de camí. És una... Hi ha un Range Rover que es diu Pathfinder. Sí, per això, doncs està, m'agrada. És un satèl·lit... Potser m'he equivocat, potser és un Toyota. És igual. Bueno, no busquis el mòbil. Vale. És un satèl·lit que fa exactament la mateixa funció que està fent el de la NASA,
però que té òrbites oposades. És a dir, que van... es creuen, però, sí. però clar, les seves velocitats, quan es creuen, són com dos vegades les velocitats d'òrbita al voltant de la Lluna. Per tant, estem parlant de 11.500 km per hora. Sí. I clar, si tu fas una foto des d'un cotxe a vegades, sí. anant a 20, i ja la gent et surt una mica... moguda, sí. Xenica. Sí, sí. Aquí, imagina't això. I llavors el que va passar és que van deduir que és que la línia en realitat era una cosa més quadrada i van fer, per casualitat, una foto al satèl·lit just quan estava passant per sota. Vale. Hòstia, i un mes els ha costat saber això? Bueno, és que potser només hi ha una persona treballant en aquest projecte. I no van demanar la foto dels coreans? És que la NASA, nosaltres pensem que la NASA... Els coreans estaven igual. Pensem que a la NASA hi ha molta gent, però potser, vull dir, el mateix que fa els banners de publicitat és el que està fent fotos aquí. Home, jo crec que la NASA té una mica de pressupost. Jo, sí, no tant com a la boda de l'Almeida que haurem pringat tots. Aquesta boda l'hem pagat nosaltres, sí. L'haurem pringat tots, eh? Però el que no li has pagat són classes de ball, això també t'ho dic. No, però jo he vist el vídeo i tampoc m'ha semblat tan... M'és igual, és que m'és igual. És igual, però jo crec que el que no t'és igual és entrar a la secció de gaming! És injust, és molt injust que tu tinguis aquesta màquina i jo no. És que ara no sabia com parar-ho. Ja està. D'acord, va. Va, ja, ja està, eh? Estem acabant. Sí, ara ja sé ja que m'estic pixant. Ara ja, no, i ara ja sé que s'està fent pesat aquest podcast d'aquesta estona. Si queda algú després del que s'ha comentat més o menys a la meitat. No s'ha fet pesat perquè l'han parat a la meitat. Sabem? Clar, i han continuat un altre dia. Sí. L'han parat abans i han posat una denúncia. Nintendo. Vinga, parlat de Nintendo. Males notícies. Males notícies. Què passa? Si sou usuaris de la Wii encara. O de la 3DS. Oh. Hi ha gent que ho és, d'acord? No, no, que sapigueu que des d'avui, i des d'avui vull dir per vosaltres fa dos dies, han deixat de funcionar les botigues online. Val? Han tancat tots els serveis online. No pots comprar jocs. M'he equivocat, no volia dir això. Volia dir que les botigues online ja estaven tancades, sí. però que ja no pots jugar online amb altra gent. O sigui, els serveis online s'han xapat, ja també. És a dir, tota la part de suport però cloud... Però pots baixar-te una app de l'App Store... d'emulador de la Wii podràs, i jugar. Podràs, perquè encara no n'hi ha, però podràs. Sigui com sigui, això no afecta els jocs... A la tu vas jugar mai a la 3DS? I ho vas provar? Jo a la 3DS no. Però no vas provar ni un dia al Media Market? Quina és la 3DS? La que és 3D. No. Jo aquesta merda. Pues jo, ja, és el que vaig pensar quan la vaig provar. Era 3D i a més, o sigui, sense ulleres ni res, o sigui, ho veies en 3D. Ara t'havies de posar, però si no podies moure ni un àpice. Joan, àpice. Sí, sí. Doncs ja està, doncs els jocs, que la majoria dels jocs igualment són offline, doncs podeu seguir jugant amb això, amb els vostres cartutxos, si voleu. La Wii no sé si anava amb cartutxos, però... Totes anava. Jo me'n recordo de la Wii, eh? Jo també, jo la tinc, jo la tinc. Sí, un dia podries portar-la. Hauríem de fer episodis o ajudar. Ho ha fet tothom, això. Si ho busqueu a YouTube i ja veuràs com... No, però ho dic per passar-m'ho bé jo, no per veure un episodi. Recorda que jo soc de les generacions que... De les generacions... Joan. Que els agrada jugar als videojocs i no mirar com juguen els videojocs. Sí, jo també. Això l'altre dia vaig veure un TikTok que sortia això, que era com... Als 90 era com... Entrava un pare a l'habitació i deia què estàs fent i deia estic jugant a videojocs. El següent és 2000, és què estàs fent? Estic veient com algú juga a un videojoc i sí. el d'ara és estic veient com algú mira, com reacciona a algú que mira com juga a videojocs. Però bueno. És veritat, eh? És així. Val, doncs què? Pues ja, està. Ja estàs amb això? Vols que recomani un joc? Però has de dir què és això? Què vas a dir-nos ara? No, res. Vols que et recomani un joc, ja que estem a la secció de Nintendo? Fes el que vulguis. El joc de videojocs. Barra inversa. El podcast que te la posa tersa. Jo crec que hi ha hagut algun episodi que he recomanat aquest joc aquest joc de videojocs que estic jugant, aquest joc de naus, que es diu Skyforce. Oh. M'encanta. Mira, jo pues ja vaig tirant al lavabo. M'estic començant a viciar amb un joc que es diu Deep Rock Galactic Survivor. Deep Rock Galactic Survivor. Digue-ho amb una veu d'aquestes, ja veuràs com quedarà millor. Deep Rock Galactic Survivor. Sí. Però... Deep Rock Galactic Survivor. Deep Rock Galactic Survivor. Pues amb aquest joc estic bastant viciat. I va de... És... tu ets un dwarf d'aquest... Com es traduiria això? Un enano minero. Enano minero, vale? Que et deixen en un planeta i has de extreure els materials que vulguis.
I està molt bé. O sigui, és també una mica rock-alike, vale? I està bé, busqueu-lo. Molt bé, nois, i la setmana vinent no tenim podcast, però la següent sí. Sí. I recolzeu-nos a barrainversa.cat. Sí. Si voleu que aquesta puta merda continuï. I sobretot si voleu més planos, més càmeres, més postproducció. Si voleu que s'acabi també ho podeu dir, digueu-ho. No passa res, esperem cas també. I ja està. Que tingueu bones setmanes, vinga. Una vinga, ciao. Adéu.